Té la força, la tenim nosaltres, però no només als carrers. Ara necessitem aquesta força a les institucions, que és allà on es prenen decisions de veritat. I ara sí que vaig acabant. Permeteu-me que posi un seguit de fotografies que jo crec que evoquen moments que són intensos i que d'alguna manera el que transmeten és la força que tenim, les ganes que tenim de fer canviar les coses, la necessitat que tenim de fer canviar les coses, l'ímpetu, sortint als carrers, però no només sortint als carrers, sinó fent política en majúscules. Mirar de fer la independència és fer política en majúscules, perquè nosaltres vam organitzar l'1 d'octubre com vam poder, en conjunció amb els partits en aquell moment. Els partits van ser-hi en aquell moment, a la seva manera, però van posar tot el que van poder. I nosaltres treballem amb un sol objectiu, que és fer la independència. Recordeu l'economia de la dependència, recordeu l'economia de la independència i recordeu que tenim eines. I nosaltres som la principal eina, no hi ha cap altra més. Si ara la necessitem a institucions, si la necessitem al carrer, i si la necessitem a tot arreu. I sobretot, agrair-vos el temps que m'heu dedicat i estic a la vostra absoluta disposició pel que vulgueu.